Hola, sóc l'Anna Polo, la teva feminazi de confiança. Avui parlarem de la menstruació. La Pepa, els pintors, el periodo, l'amiga comunista, la mujer de rojo, aquells dies del mes, la setmana tràgica, la tomatina, temporada de maduixes o el Manchester juga a casa. Tants eufemismes per dir una mateixa cosa. Tinc la regla. Si la menstruació és un procés natural i orgànic dels cossos de les dones cis, els homes trans i les persones amb úter en general, per què hem de parlar en codi? És necessari que tingui més noms que Convergència? Cal passar-se l'adolescència perpetrant el remake de Narcos i Gine Menstrual Edition? Això potser sorprendrà alguns, però el tabú de la regla no és més que un exemple del que tècnicament es coneix com a misogínia com un piano. L'únic motiu pel qual la regla és tabú és perquè els homes cis no la tenen. És una cosa totalment aliena a ells i per això històricament s'ha considerat que la sang menstrual és bruta, fastigosa i vergonyosa. Si els homes cis tinguessin la regla, hi hauria permisos de baixa tutiplén, sales menstruatòries a cada cantonada i està un parc temàtic. Amb la seva muntanya russa de trompes de Falopi, el Furious Tampux i un Tutuki Splash en forma de compresa gegant a travessant rius i cascades vermelles. Menstrualam París! Where the magic gets real. Però no, com que és una cosa de dones, s'ha d'amagar. I no es pot dir mai pel seu nom. El Lord Voldemort dels processos corporals. Tot aquest tabú i desconeixement fan que la regla sigui una cosa que odiem i que rebutgem. I això, curiosament, no passa amb cap altre procés habitual del nostre cos. Seria una mica raro, no?, que et fes pal tenir la funció hepàtica a puesto. Joder. Una altra vegada el fetge convertint l'excés de glucosa en glicogen, processant l'hemoglobina i depurant la bilirubina. Va dir mai, enlloc, ningú. Ens passem una mitjana de 40 anys sagnant un cop al mes i no sabem gairebé res de tot el que envolta aquest procés. Si no entenc les fases del cicle, és impossible que intenti escoltar-me, entendre'm i respectar el que em demana el cos a cada moment. Si ningú m'explica que és normal que durant la fase preovulatòria estigui a tope menjant-me el món, però que potser quan estic premenstrual tinc l'estabilitat emocional d'un Yorkshire amb síndrome d'abstinència i necessito introspecció, em passaré la vida pensant que estic absolutament xalada. No podré veure que hi ha un patró i que la ciclicitat forma part de mi. Que la regla és com una notificació que el teu cos t'envia perquè paris i facis cas a tot allò que has estat ignorant. Ens eduquen per viure completament desconnectades dels nostres cicles i dels nostres úters. Per ser productives, no matter what, i no abaixar el ritme mai. Desconeixem els canvis hormonals, físics i emocionals pels que passem periòdicament i això ens treu poder. Per què? Perquè ens treu informació sobre nosaltres mateixes i els nostres processos. Ens volen perpètuament enxufades a la corrent i a sobre ens han robat el llibre d'instruccions perquè no ens puguem ni entendre ni aturar. Ens han negat l'educació menstrual i necessitem recuperar aquest coneixement per guanyar consciència sobre nosaltres mateixes. Perquè si no, ve una gent a qui li agrada molt fer diners amb les teves inseguretats i les teves febleses i et diu això. Siéntate limpia en cualquier posición con Evax. No paris! Mai! Has d'estar a tope! Sempre! I sembla idiota, també! Si pot ser! Mira, Evax, amb total seguretat et puc dir que si mentre tinc la regla faig les proves per entrar al Cirque du Soleil, versió Massimo Dutti, ni em sentiré neta ni em sentiré bé. Probablement sentiré que l'únic que vull és que arribi el moment d'estar a casa tranquil·la, descansant i no fent un triple salt amb folre i manilles. No la notes ni la noten. Ni lo notes ni lo noten. Ni la noten. Si lo noten no passa nada, perquè és la menstruació. No una idolatria cega i desmesurada cap a Melendi. I dos, ja us heu de currar molt perquè jo no ho noti. O sigui, tinc una batucada instal·lada al meu úter. La colla de diables de la Bisbal de l'Empordà afincada a l'aparell excretor i m'estan sortint sang i restes d'endometri per la vagina. O sigui, per molt que us emperreu en fer veure que el que tinc al papo és un dispensador de pato UVC, creieu-me que ho notaré. Dels creadors de El toro no sufre i Amancio Ortega es un hombre hecho a sí mismo, arriba la compresa que permanece limpia mientras la usas. ¿Permanece limpia mientras la usas? És físicament impossible que una compresa estigui neta mentre la utilitzis, a no ser que vingui Christopher Nolan a fer-te d'utillero menstrual amb tot l'equip de Tenet al rescate. I de fet, no passa res si no estic neta tota l'estona. O sigui, sóc una persona menstruant, no un quiròfan. Així, a poc, ens fan creure que quan tens la regla es va fer veure que no t'està passant absolutament res. Quan tothom sap que no és així. Ni la noten. Aturem aquesta farsa. Evax, Ausonia, Tampax, you are fake news. Límpia. La copa menstrual us dona 1000 voltes i és més barata, més sostenible i dura més.
Una cosa que va molt bé per contrarrestar tota aquesta basura ideològica i prendre consciència de com canvien els nostres cossos i els nostres estats d'ànim durant el cicle són les apps menstruals. N'hi ha moltíssimes, però compte, algunes no són Trigo Limpio i venen les teves dades a altres empreses. Informació com les hores de son, l'estat de la teva pell o l'interès per un possible embaràs són el tipus de dades que provoquen que els ulls del capitalisme facin xiribites. De les que sí que són segures, dues opcions, Flo i Clu. Una última cosa, si no sabeu a què jugar i esteu fartes del Tetris, us recomano tamponrun.com, un videojoc on l'objectiu és tirar-li tampacs als teus enemics. El joc està inspirat en un cas real, durant una protesta a Texas, on la policia va confiscar tampons i compreses a les assistents que anaven a votar un projecte de llei antiavortament, perquè van considerar que es podrien utilitzar com a armes llancívoles. Així que ja ho sabeu per la propera mani. Hacker, all cops awaiting reglazo.